Hola, què tal? Molt bon dimecres. Un temps completament primaveral i no cal dir que càlid a la tarda, màniga curta. Una bona mostra d'aquest esclat de la primavera són aquestes flors, aquestes roselles, aquest temps completament verd que tenim a tota la Garrotxa, imatge de la Montse Obert des de Montagut. Un temps que de cara al dijous no ha de variar a la nostra comarca, per tant seguirà el sol a dojo, un cel ben transparent, una atmosfera molt neta i raspallada, i a la tarda algun nuvolot que creixerà sobretot al voltant del Puigdecalm, núvols que no deixaran cap mena de conseqüència. I les temperatures, que pel que fa a les màximes, baixaran 1 o 2 graus respecte a les del dimecres, però en qualsevol cas encara molt suaus, de 22 a 24 graus, la majoria d'aquestes màximes, uns 23 graus, per exemple, esperem a Olot. I la nit no massa freda, una altra vegada mínimes que sovintejaran entre els valors de 7, 8, 9 graus, per tant, contrast marcat entre el matí i la tarda, pel que fa a aquestes temperatures, i per tant també vol dir que refredats a dojo. A la resta de comarques gironines, molt pocs núvols, un temps una altra vegada anticiclònic i net. Al matí alguna boira, sobretot enganxada a la Costa Brava Sud, i a la tarda algun nuvolot que creixerà cap al Ripollès, la zona, com dèiem, del Puigdecalm, o també al Lluçanès, núvols que no deixaran tempestes. Al igual que tampoc esperem que hi plogui en vista el divendres i el cap de setmana a la nostra comarca. Un temps més aviat assolellat i per poder gaudir de la natura. Unes temperatures que aniran tenint petites fluctuacions, per exemple, baixaran un palet divendres per tornar a pujar dissabte, però sempre amb valors que a les tardes estaran entre els 20 i els 24 graus, tot un luxe. I també un luxe és tenir imatges com aquesta de la Cati Matas des de l'Empordà, els aiguamolls en primer terme i al fons la Serra Verdera. Un temps ben verd, ben primaveral, ben tranquil i ben propici per poder gaudir de la natura les properes jornades.